Alguna vegada has somiat en trobar una llàntia meravellosa amb un geni a dins capaç de concedir-te tres desitjos? Els teus desitjos són ordres per mi! La nostra història tracta d'una nena, la Nur, i la voluntat d'aconseguir el seu únic desig. Que la seva mare es curi de la malaltia que sofreix. Que la por i la ràbia passaran. Un desig que no es pot complir, ja que el geni només pot concedir desitjos per a la persona que troba la llàntia. Desitjo que curis a la meva mare. Viatges en catifa màgica, curses al mig del desert, dormir en un oasi sota les estrelles o al caliu d'una jaima. Tot un seguit d'aventures dignes de les mil i una nits. Festuc Teatre presenta un espectacle que ens parla dels desitjos, de l'acceptació i de l'amor, que és capaç de sobrepassar les dificultats que ens presenta la vida. Vull que la Yasmín m'estimi! Agafa la llàntia! Tenim un problema! Només si t'enxampen els cabells! De pressa! M'estàs demanant no morir mai més? No!